Però és que el Telenotícies Vespre ja s'ha fet. Ja s'ha fet... No podem connectar amb el Toni Cruanyes perquè ens expliqui el que ja ha explicat. És igual, és que a mi em porta bona sort connectar amb el Cruanyes i no puc fer la secció sense fer-ho. Connectem amb el plató igualment, a veure si hi és. Bona nit. Bona nit, Òscar. M'he desplaçat al plató del Telenotícies per explicar-te que la secció de l'Òscar, com bé ha dit el Toni, parlarem de la vaga de demà, perquè no tots els sindicats són com Comissions Obreres i la UGT. Per exemple, a Catalunya, el principal sindicat de mestres, USTEC, demana a les mestres que facin vaga 24 hores, tot demanant als homes que assumeixin les tasques de les seves companyes. Una irresponsabilitat tenint en compte que són molts els alumnes catalans que han de ser adoctrinats. Efectivament, és veritat, un dia menys d'escola és un dia menys d'adoctrinament. Sí, perdona, però avui el Toni no em vol fer cap pregunta tonta? No, perquè també estàs aquí i li podria fer la pregunta amb També és ell. veritat, sí. No? Sí, t'esperem per fer la teva connexió. Efectivament, però no ho faré des d'aquí, sinó que ho faré a